Estem aquí a la parròquia de l'Àngel Custodi i explicarem una mica la història de per què tenim aquí l'Àngel Custodi. Quan Hostafrancs es va fent gran, que comença a ser un barri gran, el veïnat necessita un patró. I just en aquell moment s'havia tirat les muralles i l'Àngel Custodi, que estava on actualment hi ha el portal de l'Àngel, que si mires a dalt el que és el Banc d'Espanya encara es veu un àngel, una rèplica de l'Àngel Custodi, estava guardat a Santana. I aleshores el meu va dir, tenim aquest, per què no ens deixeu, no ens porteu a l'Àngel a Hostafrancs? Se li va fer una petita capella, cap al 1880, se li va fer una petita capella i així va néixer l'Àngel Custodi i la història d'Hostafrancs. El patró van fer de primer la capella i més endavant es va fer aquesta parròquia. Aquest any, 2024, celebrem el 165è aniversari de la Festa Major. Quina relació té l'Àngel amb la Festa Major? Doncs molt propera, perquè l'Àngel Custodi, tota la vida a la fira de, en el portal de l'Àngel, quan estava a Barcelona, allà es feia la fira de Magranes, que era la fira tradicional, que era de la fruita que hi havia en aquell moment, no era com ara, no? Només hi havia magranes, la fruita de la tardor. Quan va venir l'Àngel cap aquí, van portar l'Àngel Custodi cap aquí, també es va portar la tradició de la fira de les magranes. I per tant, doncs, deu fer això. Des que està aquí l'Àngel, cada any per la Festa Major, que és el dia aproximat del 2 d'octubre, més o menys, o sigui, diumenge proper al 2 d'octubre, es fa una fira de magranes en honor a aquesta fira que es feia ja a l'època medieval. La fira de Magranes ve de la història que quan ja es feia a Barcelona hi havia l'Àngel Custodi al portal de l'Àngel, com ja us he dit abans, allà es feia una fira de Magranes. Per què? Perquè era l'únic fruit que hi havia, no és com ara que tenim totes les fruites, sinó que era l'únic fruit que hi havia de tardor. I a més les magranes tenen una propietat curativa. No hi havia medicines com ara, no hi havia si tenies un refredat, si tenies doncs, una bona manera de guarir aquestes malalties era amb una magrana o amb el suc de la magrana o menjant-te magranes. Quan l'Àngel va ser traslladat aquí, vam traslladar la fira de magranes. I cada any s'ha celebrat la fira de magranes. Fins i tot durant la dictadura, dels pocs actes que es feien per la Festa Major, era aquesta benedicció de les magranes. Primer es fa la benedicció i després es fa la fira.